Pense que una de les agricultures o dels foments empresarials que més tindríem que fomentar és l'educació. El que volem és formar els formadors, és a dir, donar-los ferramentes a les persones que estan dintre de les aules per a que d'alguna manera puguen traslladar els valors de l'economia del bé comú. Una vegada posem en marxa un projecte d'economia de bé comú en un centre educatiu, ens serveix com a fil argumental, com un paraigua que engloba totes les activitats que fem al llarg de l'any per inculcar valors a l'alumnat. Des de les universitats, precisament, el que volem és contribuir d'una manera activa al caràcter acadèmic i científic del model de l'economia del bé comú.